Vinga! Digue'ns on són les cintes del cotxe plàstic. Dona les cintes del plàstic, ràpid! Vale, no em va. Vinga, nois, ja les tenim! Vamos, corre, corre! Vinga! A ver, márcalo los dos. Espera't, a veure, aquí... Dos, Què més? tres, Què més? quatre... Hola, Nando. Ai, Nando, estàs tan bo? Que guapo que ets. Ai, el telèfon. Sí, digui. Ah, sí, no pot ser. Ah, sí. Oh, mira, Nando, és per tu. Mira, és que ens han robat la pel·lícula del cotxe de plàstic, saps? I estem molt preocupats perquè no sabem què fer. Sí? D'acord, molt bé. Això és una feina molt fàcil per mi. Sí, em sembla que... Bueno, sí, ho podré resoldre, però molt bé. Molt fàcil. Sí. Sí. Vale, d'acord. Ai, Nando, que és que no tens que anar a la feina o què? Nando Knight és un heroi desconegut que volta el món procurant pau, justícia i benestar. Penjat? Què passa, penjat? Atrás, gilipollas. El cotxe de plàstic, com els digues buscar el cap. És veritat, té la cinta del cotxe de plàstic. He quedat calvo. Vull $400.000. Vale. 100.000 de propina. Hi ha un problema, el Nando Knight ens segueix la pista. Tranquil, de Nando Knight que se n'encarregarà la república de la òpera. Hola, Nando. Soy tu coche automático. Hola, plàstic. Ja hem arribat. Ja ho veig. Ara- Aquí trobaré el xivato. Molt bé, plàstic. Doncs ara baixem. Espera't. No siguis tan... gilipolles. Ai, i ara... Espera't. Ara, el que me tens que dir és com collons has començat això i on se pot acabar la bèstia esta. El sargantana és el que ha robat.
els planos i la pel·lícula del cotxe de plàstic i és el que ha matat el càmera i és el més dolent dels dolents i s'ha liat amb la banda del Mosca i els ha vengut a la pel·lícula per 400.000 milions i 100.000 dòlars de propina. I bueno, i a sobre et mataran perquè tenen un tio que es diu els jinetes de la òpera en concierto. O sigui que ves amb cuidado, tio. Bé, doncs si està aquí fora, vaig a buscar-lo. Tio, m'estàs dient on? On estan les cintes de plàstic? Dis meu. El graner El graner abandonat. abandonat. No em Se s'ha peguis. portat el Mosca i el buitre. Què feu aquí? Estàvem esperant. Però ara te deixo aquí el nostre amic, el caballero de l'òpera, que se n'encarregarà de tu. Bueno, noi, mos ha tocat. Em s'ha encarregat de que em pegues a mi. A veure què em tu fas. Sí, picaré el capa, igual com ha de ser. Tens sort de que no m'interesses tu, 5 minuts de les persones que m'interessen. Si no, et mataria aquí. Abans de marxar m'has de dir on tenen les pel·lícules. On estan? Se n'han portat el Mosca i el buitre. Però ara deixa'm que tenc un ginoll damunt de la meva panxa. Bueno, noi, Tens, puc perdre més temps en tu. tens sort que no tinc temps que perdre en tu. Les pel·lícules de TV Horta són més importants. Adeu.